Italy, Quebec 5, November, contest. Ja sentiu com arriba aquest italià, com si estigués aquí. CQ contest, Italy, Quebec 5, November, Italy, Queen 5, November, contest. Bueno, aquest és el quarto de ràdio, amb aquí el rack, aquí el portàtil, per anar apuntant. I l'antena cap aquí dalt. Antena aquí dalt. Hola, aquí la tenim. Una 9 elements, bivanda i ja està. Locator, Juli Nancy 11, Golf Whisky. Al cim de Sant Benet, a les Guilleries. Ei, què passa, troneres? Avui us passo aquest vídeo, un recopilatori d'estacions participant en el concurs IARU en VHF, i en aquest cas tenim el Jordi, a l'EA3 Eco Bravo November, que s'ha desplaçat fins a Navarra per activar el concurs, i molt a prop de la frontera francesa i a prop també de Sant Sebastià. Ara en un punt estratègic amb molta alçada. Aprofitant de que té molta soroll i que quasi no es podia sentir, feia molta vent, moltes estacions han tingut problemes amb el vent, doncs us comento, doncs amb aquest vídeo intento transmetre l'esperit competitiu dels concurs, aquest concurs de VHF, i bueno, doncs aquí queda més o menys reflexat. Espero que us agradi i li doneu un bon like, i si us ha agradat també deixeu algun comentari. 73 cordials. Bé, aquest és el meu lloc d'operació. Aquí la ràdio, el rotor, el PC del log, aquí l'amplificador i el PC del clúster, i per aquí darrere hi ha la font d'alimentació, que és una font més petita. I res, tot preparat per començar. Bé, aquest és el món de Gorramaquil, al costat del món Gorramendi. Cap allà és el nord, i tot això és el Cantàbric, i aquí gira i se'n va amunt, la costa se'n va amunt, tot això d'aquí és terra, no es veu gaire bé, però tot això ja és França. França comença aquí a uns metres d'on tinc el cotxe. Després doncs anem girant cap a l'oest, hi ha bona vista. Espero que m'escolteu perquè el vent no és molt fort, però sé que toca els violons, i això és a l'oest. I ara ja anem girant de cara al sud. Cap a l'oest tindríem Eco Alfa 1, Galícia. Ara estem just al sud, que estaríem, per exemple, cap aquí hi hauria Madrid, Andalusia, etc. I després anem girant ja cap a l'est, cap a aquesta zona d'aquí és Eco Alfa 3. Eco Alfa 3 cap aquí, hi ha una mica més de muntanyes, però vaja, són llunyanes. I tornem un altre cop al nord. Ja tornem a ser al mateix lloc. Bé, com podeu veure, el lloc és bo, almenys visualment, i pels resultats que han fet altres col·legues també ho és. Vinguen. Sticky Countess, Italy Papa 0 Alpha, Italy Papa 0 Alpha, Italy Papa 0 Alpha, Sticky Countess.
59, numeral 28, 2 de segundo, 8 de octavo, desde Julie November, 1-2 Charlie Alfa. Julie November, 1-2 Charlie Alfa. Roger, numeral 2 de segundo, 8 de octavo, 28, 28. Desde Julie November 1-2 Charlie Alfa. Julie November 1-2 Charlie Alfa. Este es Felipe. Eco Charlie 5, Alfa Golf Charlie. Eco Delta 5 Eco. Eco Delta 5 Eco. Aquí en el huerto de Eco Charlie 5, Alfa Golf Charlie. Con un poquito de viento. Casita de madera. Otra torre. Concurso Yaru. Eco Delta 5 Eco. 029 en J Mike 68 India Eco. J Mike 68 Italia España. Fortísimo. 3 Foxtrot Delta, India November 83 Francia Dinamarca. Roger, vengan Eco Alfa 2 Delta Radio, Eco Bravo 3 Alfa Kilo Lima 73, gracias por el numeral 48, India November 83 Foxtrot Delta. Hasta la próxima. Saludos 73, buen concurso. Roger, hasta la próxima, buen concurso.